és una flor, no un pronom. Lis és una flor molt coneguda que es diu la flor de lis. Però no busques lis com a pronom en valencià, que no el trobaràs. És possible que el castellà hagi influït en com utilitzes el complement indirecte en valencià. En castellà dius les di las flores a tus padres, però en valencià has de dir els vaig donar les flors i no lis vaig donar les flors. Muec, muec, muec. Si en castellà diem les di el libro a mis amigos, quina opció serà la correcta en valencià? Lis vaig donar el llibre o els vaig donar el llibre? Correcte! Els vaig donar el llibre! Tampoc era molt difícil, que està en el nom de la llengüeta, però bé, tot suma. Com funciona el pronom de complement indirecte? El complement indirecte és la persona o cosa que rep una acció. Per exemple, a ell o a ella li he donat un beset de tan bé com ho ha escrit. A ells o a elles, els he donat l'enhorabona pel treball. Què passa? Que de vegades ens confonem, no són perfectes. Per exemple, dir se ho he dit a la meua amiga no és correcte, és li ho he dit a la meua amiga. Recordatori floral. Lis per al jardí, li i els per a la gramàtica. Fins a la pròxima, llengüeta!